Parlem de las sombras de la transición, el relato crítico de los corresponsales extranjeros, 1975-1978, de Jaume Guillamet, que ha sido editado por el Servicio de Publicaciones de la Universidad de València. Jaume, benvingut. Moltes gràcies. Què trobem en aquest llibre? Un relat interessant. Un relat basat en un miler de cròniques de més de 100 corresponsals estrangers durant la transició. Un relat crític, fet per periodistes que venen de fora, que tenen una mirada no condicionada ni pel control del govern que afecta la premsa espanyola de l'època encara, ni per la complicitat de la premsa espanyola, lògicament, en el procés. El llibre està estructurat en diferents capítols i comença, evidentment, en la mort de Franco. Un amor que, com anomenes en el llibre, un adeu avançat. Sí. Per què? Per què els corresponsals estrangers varen donar la mort avançada? Un any i mig abans, quan Franco cau malalt per primera vegada i delega els poders en el príncep Joan Carles, la gran premsa estrangera diu Franco ha de plegar, ja n'hi ha prou. Que no torni a agafar el poder i que ho deixi el príncep, que això ens pot assegurar una transició una mica pacífica. I dins d'aquests corresponsals, quins destacaries que estigueren en aquell moment, en aquest moment de la mort de Franco? Quan la mort de Franco n'hi ha molts, n'hi ha 500. Després, durant la transició, n'hi ha menys, però n'hi ha un nombre molt important. Home, hi ha noms importants, coneguts, però no necessàriament els noms coneguts són els més importants. Henry Gineger, de New York Times, Marcel Niedergang, de Le Monde, John Hooper, de Guardian, d'altres. L'important és que aquests corresponsals són els ulls dels seus diaris i de l'opinió internacional. I es miren el procés espanyol d'una doble manera. Primer, donant per bo qualsevol pas endavant, encara que fos dubtós, però al mateix temps criticant durament tots els obstacles, d'aquí la idea de les ombres que figuren al títol. Hem parlat de l'inici del llibre, que és la mort de Franco, però tenim així unes fites molt importants que sí que m'agradaria que remarcares, que les contemples molt en el llibre, com són la coronació del rei, els dubtes que hi havia al voltant del monarca, molts dubtes, Suárez i les primeres eleccions. La premsa estrangera no dona cap credibilitat a Arias, ni una. El veu com un franquista imposat al rei. Dona credibilitat al rei perquè els sembla que no hi ha altra cosa, però expressa molts dubtes. I quan apareix Suárez, la premsa estrangera entén que el rei ha fet una jugada. Tot i així, tant el referèndum de la reforma política del 76 com les eleccions del 77 es produeixen en unes condicions de poques garanties democràtiques. La premsa estrangera diu Espanya ha de votar sí al referèndum, tot i que l'oposició diu que no, perquè és millor tenir un Parlament que no pas no tenir-lo, però al mateix temps denuncia que és un referèndum a la manera franquista, que no deixa fer propaganda del no. I la Constitució? La Constitució ja ve un any i mig després de les eleccions. Les eleccions són una gran sorpresa, són la gran festa de la democràcia. És el moment que el poble espanyol condemna el franquisme amb la gran derrota de l'Aliança Popular. I llavors això dona molta credibilitat al procés espanyol. La Constitució espanyola és apreciada com una Constitució avançada, però s'hi veuen alguns problemes. Com era la vida d'aquests corresponsals que estaven en Espanya en aquests moments tan importants per a nosaltres i com eren les condicions en les que realitzaven el seu treball? A veure, hi havia uns quants corresponsals veterans que portaven anys coneixent Espanya. Hi havia corresponsals que venien de Vietnam o que venien del Xile de Pinochet, pensar que aquí qui sap què passaria. I després hi havia joves corresponsals que comencen la seva vida aquí. Treballen sobretot a Madrid, molt pendents de la vida cortesana i política, tot i que es mouen i van als llocs on passen coses, sobretot a Barcelona i naturalment al País Basc. Pogueren treballar en llibertat? Sens dubte, tot i que el govern els seguia vigilant, els va seguir vigilant durant almenys el primer any i mig. El primer any i mig és una cosa, a partir de les eleccions les coses canvien. Com ha sigut el treball de recopilació i tot el treball d'investigació que has fet? Anys de treball, moltes publicacions... Som un equip de 6 persones, hem buidat 11 grans diaris de França, Itàlia, Alemanya, Regne Unit i Estats Units,
I per tant és una feina d'equip molt important. Jo apareixo com a autor principal, però els meus companys són els que, com jo mateix, hem treballat en una feina de biblioteca molt interessant, per altra banda. L'has titulat Sombres de la transició. Més ombres que llum o més llum que ombres? Llum, hi ha molta llum, però no es parla mai de les ombres. I el relat de la premsa estrangera mostra les ombres. El títol està inspirat en l'editorial que publica The Guardian l'endemà del referèndum de la Constitució. Diu, The shadows that remain, les ombres que queden. Les ombres són les coses que no es van fer bé. És que demanem aquesta idea, aquest titular, aquesta frase de The Guardian. Pesa més la llum. Hi ha llum. Jaume Guillamet, Las sombras de la transición, el relato crítico de los corresponsales extranjeros, 1975-1978, publicació de la Universitat de València. Moltes gràcies per haver compartit aquests minuts amb nosaltres i per haver portat la transició ací a la Fira del Llibre de València. Moltes gràcies també.